O la veus, avui destaquem la inauguració de la 21a edició de la Mostra de Cinema Llatinoamericà de Catalunya, que un any més ha omplert de glamour el Teatre de la Llotja de Lleida. Pel fotocol hi han desfilat alguns dels artistes convidats a la present edició, com ara l'actriu Vicky Peña i l'actor Àlex Brandemull, que han rebut els premis Jordi Dauder a la creativitat en el cinema català. Els premis d'honor han estat pels actors Antonio de la Torre i Carlos Sorín, mentre que el premi Ángel Fernández Santos ha estat per la publicació Variety. Muy contento, es la primera vez que estoy en Lleida y sobre todo feliz de estar al lado de un maestro como Carlos Sorín y invitado por esta muestra, así que muy contento. Estic molt orgullós, aquest premi em fa molta il·lusió perquè és el premi que porta el nom del Jordi Dauder, un actor que he admirat i que ha fet molt per la cultura, i un premi en aquest festival d'aquesta mostra de cinema llatinoamericà, que és una mostra que gaudeix d'una molt bona salut i que em premiïn aquí a casa, doncs em fa molta il·lusió, estic molt content. Hermanos, esto no es una frontera, esto es un río. No los dejemos separar. Després de l'entrega de premis, s'ha projectat el primer film d'aquesta edició, que ha estat la pel·lícula Libertador, una coproducció hispano-venezolana dirigida per Alberto Arbelo i que compta amb la participació dels actors espanyols Imanol Arias i Maria Valverde. Durant una setmana, la mostra aproparà el cinema llatinoamericà a Lleida, a través de 10 llargmetratges, 10 curtmetratges i 8 documentals que competiran a la secció oficial. Tota la informació sobre projeccions i activitats relacionades amb la mostra la trobareu al web www.mostradelleida.com. Res més, veus, més notícies a les nostres xarxes socials. Fins la propera.